fi hem tornat a fer una jornada completa de castells. Feia 4 anys que no teníem una diada completa, 3 castells, amb colles convidades, fantàstic. Podem dir que hem tornat a... Ja estem aquí, tornem a estar en actiu. Després de molt de temps lluitant per això, el Covid, les pujades i baixades, la falta de gent, molt bé, diada completa, fantàstic. I a més uns castells meravellosos. I també estem molt contents que tornem a tenir... Tornem no, tenim les nostres músics, les nostres gralles. Ha començat a venir gent nova que ha donat volum a la colla. Falta gent encara, engresco a tothom que vulgui apropar-se als assajos, que sempre ens ve molt bé que vingui gent. I res, anar creixent poquet a poquet i ja estem en marxa una altra vegada. És festa popular, festa tradicional, participació de la gent, col·laboració, tots els valors que tenen els castells que coneixem, de feina en conjunt. És el que sempre hem dit, penseu que a dalt del castell tenim la nostra canalla i és el primer que volem cuidar, és assegurar-nos que això tot va bé, endavant i treballar en conjunt, que per això ens agraden els castells.